Benvinguts a aquesta tertúlia de dilluns 20 de maig, tertúlia 134 de la 25a temporada. Sempre és igual, la comunitat internacional només reconeix els genocidis quan ja són irreparables, quan ja no queda ningú més a qui matar. El propòsit del genocida és completar íntegrament la missió, perquè darrere de tot genocidi hi ha una missió superior, una vocació sobrehumana, si pot ser divina, però la paraula és inhumana. Avui a Gaza hi ha més de 35.000 persones assassinades en una impecable tasca d'aniquilació dut a terme pel govern de Benjamin Netanyahu en nom de l'Estat d'Israel. Dir nom sempre és fàcil, demagògic, propagandístic, però per conscienciar-nos hem de pensar en gent propera i per veure la magnitud del que està passant no massa lluny d'aquí. Persistir despietadament fins a liquidar 35.000 persones és una comunitat completa de gent viva. Per això se'n diu genocidi. Obrim aquesta barra lliure i avui volem parlar amb un vegenc però que avui en dia no viu amb nosaltres, tot i que té casa a Palada, a Torroella. Es diu Jaume Cassada i és premi en narrativa per El País dels Hungros i és un país imaginari en el que les persones anònimes són protagonistes i que passa a la Terra de la Sal, entre Súria i Cardona. Jaume, benvingut, gràcies. Hola. Per acompanyar-nos. Ell ha rebut el premi Recull de Narrativa en la seva 60a edició i per això avui volem que ens acompanyi i que ens expliqui qui són els hungros i a veure si nosaltres també els veurem algun dia. En Gaspar Ventura, benvingut, gràcies. Hola, per ser aquí. Miquel Riera, benvingut. Maria Rosa Riera, què tal? Com esteu? Bé, mira. Sí, a una setmana ja dels resultats electorals. Els heu paït ja o no encara? Com ho has vist, Maria Rosa? No, perquè és que no... A veure, al final és que et fan... Primer t'interesses molt per la política, per fer... No saps qui t'han diversificat tot. Uns tan de dretes dretes, els altres tan d'esquerres, uns que no volen pactar amb aquests, els altres amb els altres. Dius, però què és això? No hi ha manera d'entendre'ns, no hi ha manera de que siguem civilitzats, ens assentem i parlem, mirem el bé comú, mirem... Jo me'n recordo que molts anys enrere sempre havíem dit nosaltres lluitarem amb amigues i això per deixar un món millor, perquè els nostres fills i nets, no sé, què els hi deixarem? És que no ho sé, no ho sé. Amb aquestes lluites, amb tot plegat, i com està, no hi ha només aquí, en general, perquè quan veus totes les guerres, guerrilles, Afganistan mateix no està pas en guerra, i goita què ha passat, bueno, amb tot dius, però quin Iran, món deixem? Iran, que mort també. Mort. Sí, Iran, sí, sí. Suposadament no se sap si ha sigut un assassinat o si ha sigut una mort, tampoc clar, se sap. Clar. No sé, bueno, és tot plegat, arriba un moment que et planteges què pots fer tu? Molt poca cosa. I ho dius tu, que has estat molts anys en política. Sí, però també era molt diferent. És clar, parlo de... Jo vaig entrar en política l'any 91 i llavors jo penso que ens enteníem molt tots i quan hi havia un projecte de serveis socials, en bueno, principalment, no? O de salut o així, amb drogues, això, ens assentàvem tots els partits polítics. Hi havia Esquerra, i sempre hi era, i els socialistes hi eren, i tot, i esclar, de PP hi havia el Balet, però el Balet ja ens donava suport amb el que ell li semblava que serveis socials teníem d'ajudar. Ell per concepte potser era una altra cosa, però et donava suport. I jo me'n recordo, amb els d'Esquerra, doncs dèiem, això pot ser millor així, o amb els socialistes i amb la Carme Vidal, doncs, que també era assistent social com jo, ens havíem assentat moltes vegades. Vull dir que Era una altra manera de fer, ara no. Ara arriba un moment que dius, això ho ha fet aquest, doncs fora, malament. Això ho ha fet i no és la manera. Hauríem de recular o sentar-nos de nou i dir, comencem i veure, respectem els altres, respectem el que han fet, segur que farem variants, però no ho destruïm tot. És que no m'agrada com van les coses en política. Miquel, molt desenganyat, també? Bueno, desenganyat, però a la vegada despreocupat. Penso que arriba un punt que la política ja no està feta pel poble. Vull dir, perquè sigui quin sigui el resultat de qualsevol contesa electoral, ens el canviaran, ens el repetiran de la manera que els hi doni la gana. Jo penso que al final estan aconseguint que la política sigui només per una elit, que la gent del poble, amb l'excusa de que anem a votar, puguem fer veure qui diem la nostra,
però que en definitiva després pactaran o despactaran de la manera que més els hi convingui, i probablement en aquests moments no tenim, estic parlant sobretot de Catalunya, uns líders polítics que realment siguin això, siguin realment uns líders polítics per tothom. Vull dir, tu abans, com comentava la Rosa, vull dir, hi havia un seguit de gent que tu podies combregar o no combregar amb les seves idees, però els reconeixies com a líders. Ara actualment no. Vull dir, no sé si és que tenim, som tots de pegamento i medio amb el qual tenim la cadira enganxada al cul i no la volem deixar anar. No sé si estem pagant hipoteques per les famoses indults dels seus moments a tots els empresonats. No sé què és, perquè ho desconec, em declaro ignorant totalment, però és per una altra gent el que hi ha ara. Gaspar. El problema que tenim és que tenim Grisó, que és l'illa, és l'exemple, Grisó, i el molt més preocupant és que el que ha pujat aquí a Catalunya és l'extrema dreta, perquè el PP és el que és, però clar, Vox s'ha mantingut, també, després en aquests. Això és preocupant, realment preocupant, perquè a més estem a punt d'entrar a les eleccions europees i sembla que la dreta europea tornarà a dominar. Sí, sí, sí. Ara, i més clar. Sí, sí. Les coses, perquè en el nostre país Vox pujarà, sí, i en canvi baixarà tot el que és Sumar, aniran a la baixa, i en canvi la gran pujada és la de Vox. Sí, sí, això és el greu, que dius cap a on anem. La veritat és que sí, a nivell de l'Estat el Pedro Sánchez ho ha enganxat com ha pogut, justet, justet, i bueno, i podem estar contents, perquè si no l'altra sortida era molt pitjor. Però el pitjor és el que ha dit ell també. El Miquel parla de que t'és igual, hi ha un moment que et conformes, i això és el pitjor, que la gent es conformi amb el que toqui i tira endavant. Tu comentaves el tema del lideratge a Catalunya, jo el veig arreu del món, perquè em sembla de fireta i vergonyós que el president d'un país tan important com Argentina vingui en el nostre país, vagi en un míting de l'extrema dreta i que a sobre es dediqui a insultar al president del govern i a la seva dona. No ho entenc. Vull dir, on està la diplomàcia aquí? És que això, per mi, és molt fort. És de fireta que els Estats Units tingui dos candidats que a veure qui la fa més grossa. És que jo no entenc res. O sigui, veus aquest panorama i dius, però en sèrio? Sí, sí, que això és de debò? Seria com el país dels hongros, que després en parlarem. Sí, pitjor, això deu ser un altre país, no? Perquè, o un altre món, perquè, no sé, abans, jo recordo, i començaré pel primer president que hi va haver-hi en democràcia. Jo era molt joveneta, potser era que era molt jove, però la primera vegada que va venir Josep Tarradellas, president de la Generalitat a Manresa, que el vaig haver d'entrevistar, m'hi tremolaven les cames. Vale que era molt jove, però és que aquell senyor era imponent, era una personalitat, era una categoria tremenda. Tu com a periodista anaves a entrevistar Tarradellas, Jordi Pujol, i arribo fins a Pasqual Maragall, i buf, t'ho preparaves tot molt bé. Ara t'ho has de preparar perquè els has de passar el guió de l'entrevista, si no, no pots fer l'entrevista. Però, clar, en aquells moments, recordo una trobada de Caixa Manresa, que Jordi Pujol ja no era president i Felipe González tampoc. Uau, entrevistar aquestes dues persones, era un, no sé, era un nivellàs. Ara, no sé, home, sí que et puc dir que ara fa pocs dies vaig entrevistar el líder de l'oposició, Alberto Núñez Feijóo, i em va agradar l'entrevista, i aquell senyor ens agradarà o no ens agradarà les seves idees, però el senyor té categoria política, sí que se li pot dir, com et puc dir de d'altres líders. Però en general, el nivell... Però imagina't com deu estar l'Argentina per votar un tipus, perquè és un tipus, sí, com aquest. Com han d'estar de fotuts, sí, sí, per estar així? Això també és preocupant, perquè estem en un món que han unes desigualtats tremendes i no són capaços d'igualar-ho. Llavors, això algun dia tornarà a petar. I Itàlia, perdó, perdó. Itàlia, l'extrema dreta. Sí. Clar. I molts països que veurem com va pujant l'extrema dreta i va agafant protagonisme. Jo espero que no ens torni a passar... França, que ho tenim a tocar. Exacte, França. Però... Que no ens torni a passar com el preludi de la Segona Guerra Mundial. Espero i ho desitjo. Però el que jo no entenc és com no hi ha... No sé qui ha de ser, no en tinc ni idea, no? Però sobretot, o sigui, jo puc entendre que un polític pugui fer servir un seguit d'eines per aconseguir el vot de la gent.
però sempre dintre d'unes regles establertes, i una d'elles primordial ha de ser la veritat. Vull dir, jo, escolta, el poc que he escoltat de la campanya electoral aquí a Catalunya, el poc, de veritat és que n'he escoltat poquíssim, quasi bé puc dir que ni m'he enterat que hi havia campanya electoral, és que senties veritables mentides. Però mentides, o sigui, jo no entenc. O sigui, aquest senyor, el que sigui, eh? O sigui, que fa una campanya electoral basant-se en mentides, quin dret té a governar en cas que guanyi unes eleccions? Quin exemple ha de donar a la resta de població? No sé, és que és el que em fa molta por, el que em fa por tant aquí a casa, la pujada de Vox o la Sílvia Orriols, que sí, sí. Em fa por perquè passa el mateix una mica que a Argentina i el fenomen que s'està donant a tot el món, que és que hem passat una època de certa il·lusió amb algunes coses. Sí. Aquí hi ha hagut il·lusió amb el procés, també hi va haver il·lusió, jo des de Barcelona poder es veia més clar amb l'11M, que va donar lloc a Podemos o va donar lloc a tot el moviment independentista. I això, amb el temps, s'ha vist tant una cosa com l'altra que no ha fructificat, no ha arribat enlloc. I el que em fa por és que després de l'il·lusió, en general, ve dues coses, o ve l'apatia, que és el que estem passant una mica ara, el desinterès de dir, us ho fareu, o una cosa que fa més por, que és el ressentiment. I jo crec que també hi ha un vot, una mica de ressentiment, de dir, tot és igual, igualment tampoc serveix per el nostre vot, doncs ara vaig en contra, no? De dir, doncs ara, i llavors sorgeixen aquests grups, l'extrema dreta, sortir els grups xenòfobs, buscar culpables, buscar enemics en els més pobres, bé, és això que em fa molta por, perquè no passa només aquí, sinó que passa a tot el món. Una mica. Sí, sí, sí. Però és que els més pobres, però a vegades també els delinqüents. Clar, quanta gent coneixeu que l'han robat i que no ha anat a denunciar? Perquè a mi l'altre dia una senyora em va parar pel carrer. Diu, escolti, que és que em van robar el telèfon mòbil. Vostè ho pot dir per la televisió, clar, ho diré per la tele. Tant. Però vostè el que hauria de fer és anar a denunciar. Ui, no, he d'anar fins allà. No s'ha obert encara la comissaria d'aquí al centre. Anar allà, i què em demanaran? I què hauré d'explicar? I què hauré de dir? Aquest temor fa que la gent no hi vagin. L'altre dia van apallissar a tres joves sortint d'una discoteca, autòctons, eh? Pràcticament els hi van desaconsellar que anessin a denunciar-ho. Clar, llavors diuen, quan tu preguntes a Mossos d'Esquadra o policia local, et diu, no, l'estadística no diu això. Clar que no diu això, perquè la gent no va a denunciar. Per tant, per favor, vagin a denunciar el que sigui. El robatori d'un telèfon mòbil, el que una persona l'ha increpat al mig d'un carrer o un grup de persones. S'ha d'anar a denunciar, no hi ha més. Servirà com a mínim perquè les llistes de la delinqüència siguin més reals del que són ara, perquè no ho són de reals. Ara l'Ajuntament de Manresa diu que incrementarà la plantilla de la policia local. I ha costat, diu, que hi ha 10.000 habitants més. Sí, sí, però és que quan no hi havia 10.000, les coses ja anaven com podien, també. Sí. Clar, la gent, què els hi passa? S'espanten. I què diuen? Doncs sí, ens aboquem a la xenofòbia. Però és que l'esquerra i la dreta, els partits demòcrates, penso que haurien d'agafar aquesta lluita, també. O sigui, la lluita contra la delinqüència, la multireincidència, no poden deixar-ho a mans de l'extrema dreta. Vull dir, penso que és una feina que no s'ha fet prou bé, de dir, és veritat que hi ha un problema, doncs enfrontem-lo també, no ho deixem fer veure que no existeix, i llavors això és la bandera que agafen aquests grups. I que molta gent també pensa, i ara em poso molt de coses col·loquials, una persona li posa una multa de trànsit, o una multa per haver aparcat malament, automàticament et treuen els diners del teu compte corrent. Aquestes persones que delinqueixen, quantes multes els hi haurien de posar? Però clar, com que no estan al sistema, aquí no passa res. I la gent, aquestes coses, és el que el fan decantar. Sembla tonto, no, però és no, així. És el que el fan decantar per un vot en un cantó o un vot a un altre, si van a votar. Aquesta és otra. Anar a votar és un dret i un deure, però la gent no l'utilitzen. La gent no va a votar pel que deia el Miquel, perquè estic desenganyat, perquè tot el tema del procés com ha quedat, perquè ens van prometre que l'1 d'octubre seríem independents i no ho vam ser.
etcètera, etcètera, etcètera. Això els que pensaven que sí, que en un any i mig jo anava a dinars, si recordeu, hi havia una època que anaves a dinars i sopars, sí, sí. Només es parlava d'això. Sí. I et deien, en un any i mig serem independents. I si tu deies, home, què vols dir? Que tu no ets patriota, que tu ets... O sigui, gairebé no t'insultaven, però poc se n'hi faltava. Jo crec que en un any i mig hem aconseguit ser independents, però dels polítics. Ja. Ah, ja no els seguim. Jo també, jo també. La majoria de gent no els segueix, no, perquè veuen que la cosa està... Sí, tan embolicada, i més que res, aquest desencís. Sí. Perquè si tu surts al carrer i preguntes, si et volen dir la veritat, gent d'entre 20 i 40 anys, quants van anar a votar? Amb els dits de la mà, sí. Els comptaràs. Bueno, l'abstenció ha sigut molt important. Va votar la meitat de la gent. Sí, sí, sí. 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 I clar, vull dir, aquesta abstenció sempre beneficia aquells més fidels a les sigles. Sí. I sempre tot això ho trobem al mateix costat. Sí. La I de Lleida Home, que ja sabem que fa... No sé, jo no l'he entès mai, aquesta llei, eh? No sé si algú l'entén. No. Perquè, clar, recordeu que va sortir Salvador Illa, diu, no, és que aquesta vegada coincideixen els vots, el nombre de vots amb els escons. Jo ja dic, sí, és veritat, perquè si no coincideix pot passar una cosa... Pot... És molt complicat. És molt... Quan no l'entén ni el senyor Homs. Exacte. Això passa també... A l'estat espanyol passa com aquí. Que sí, beneficia a territoris menys poblats. Aquí passa que vots rurals valen més que vots de la ciutat, però a Espanya també passa que el vot de Sòria, per exemple, val molt més que el vot de Madrid o Terol també o de Barcelona. Però qui els defensa? Si parlem d'això, mirem, al final, l'Illa ha guanyat amb el vot només de Barcelona. Sí, sí. La resta de Catalunya, te la mires... El mapa que hi ha colors... Sí, per clar, és la massificació d'habitants que hi ha. Clar, tot aquell cinturó vermell és el cúmul de votants, perquè, efectivament, si tu miraves, doncs només veies tot blau, tot pràcticament, blau. I una mica de vermell. I sí que era diferent fa... les anteriors eleccions, perquè llavors hi havia Esquerra Republicana, que també va tenir un paper important. Ara la cosa ha sigut una davallada bastant... Enquestes internes del partit, que la cosa no pintava bé, i suposo que ara es duran reformular, no ho sé. Però als partits ja els hi passa, que fan pujades i baixades. Sí, sí, sí. I... El que passa és que jo penso que no pot ser que hi hagin tants partits. Tants partits. El vot queda molt diversificat. I es perden molts vots perquè no arriben a fer l'escó. Els vots que van sobrar... Clar. Jo me'n recordo la meva iaia que sempre em deia és que abans només hi havia dretes i esquerres. Bueno, jo ja em sembla que n'hi pugui haver algun altre, però és clar, tants partits no, perquè es perden molts vots. Sí, sí, com als Estats Units, dretes i esquerres, s'ha acabat. Ja està. O bé que es fes una segona volta i tots els partits que no haguessin tret doncs, un tant per cent elevat que quedessin eliminats. Alguna cosa bona hi ha hagut a les eleccions aquestes? Ah, sí? No hi és el color taronja. Ah, sí. Que en el taronja sí que hi és. Però Ciutadans no hi és veritat. És veritat. Sí, però es volen tornar a presentar, les europees es presenten. Bé, el gran tema és que qui votarà les europees ara tan seguit, eh? Dissabte comença la campanya. Sí. Ja? I dius, i per què? Si tu penses bé... Hi havia l'amenaça que Pedro Sánchez podia convocar generals, eh? Que al final sí, és que anirem fent eleccions. En principi no és el cas, però sí, estan fent reunions i estan fent precampanyes, etcètera, etcètera. Sí. En fi, anem a parlar d'un tema molt més interessant, que és el de la literatura, i és aquest premi Recull per a Jaume Capçada, que a mi m'ha impactat al veure doncs, que el País dels Hongros està entre Súria i Cardona, però suposo que és un país imaginari. Sí, sí. Com se't va ocórrer escriure aquesta novel·la? Sí, és un país imaginari, que no té uns límits exactes, és tota aquesta part del Bages, i pel riu Cardener arribaria fins a Barcelona. Però sobretot se centra tota aquesta zona de les colònies tèxtils, de les mines, però de fet el país dels hongros és més ampli, és el país del meu pare. Els hongros, el meu pare parlava sempre d'un país que en deia el País dels Hongros. El meu pare era un home que... si haguéssiu conegut, o sigui, va morir jove,
però jo dic de vegades que va viure sempre entre el paleolític i el neolític. No va passar d'aquí ja. Ah. Sí, tota la vida va treballar, va fer de pastor, fins i tot havia viscut al bosc. Vull dir, era un home del bosc, que va viure llavors a la colònia, també va acabar treballant allà, però que tota la vida va estar vinculat amb els ramats i enyorant aquest món. I quan veia la tele, el meu pare no se la mirava, quan vam tenir el primer televisor, i no li donava cap importància, li semblava que tot allò no tenia cap importància, només s'ho mirava per sobre. I quan veia algú que li semblava estrany, deia, mira, aquest deu ser del país dels húngros. I els húngros eren tots els que ell trobava estranys. Podia ser un jugador de bàsquet americà, un trompetista de jazz, un hippie amb els cabells llargs... Mm-hmm. Qualsevol cosa que ell veia estrany, deia, aquest deu ser del país dels húngros. Doncs ara en trobaria milers, eh? Ple, cada cop creix aquest país. I ell, això no ho deia d'una manera pejorativa, sinó que ell els admirava i sempre deia, jo, si tingués diners, que no en tindré mai, pagaria molts calés per anar fins al seu país i veure com viuen aquesta gent. Diu, perquè sempre em deia, fixa't que no n'hi ha cap que treballi. Viuen sense treballar, clar, els que surten a la tele no es veuen ningú treballant. Diu, el que no sap fer una cosa, el que no sap tocar la trompeta, diu, ja sap jugar a bàsquet. Doncs aquest... Si no són... No és el cas, eh? Si no són tertulians. Si no tertulians. Perquè cobren molts calés, els que van a tertulians. No, fixeu-vos-hi que a vegades hi ha tertulians que amb una cadena defensen una cosa i van a una altra cadena i defensen una altra. I queden tan amples, eh? O sigui, tenim l'exemple més clar, tot i que és escriptora, però la Pilar Rahola és l'exemple de la tertuliana perfecta, que va tot arreu, no? Vull dir que sí, és veritat. Doncs, i ell, tenia aquesta... O sigui, ell tenia enyorança per aquest país. Li semblava que hi havia un país que vivia tota aquesta gent estranya, però que era un país que ell l'enyorava, que era... i que els, sempre em parlava d'una manera com positiva. I jo amb això primer em feia gràcia, llavors jo vaig recollir algunes històries, sobretot quan el meu pare estava molt malalt i ja veia que es moria, primer vaig anar recollint històries seves. Verbalment, per en recordar-me'n, i les vaig escriure. I llavors això va anar evolucionant i també vaig una mica donar la meva manera de veure-ho. Al final això va ser passat per com jo ho veia, per com jo veia el meu pare, que era la paradoxa, el meu pare que parlava d'aquest país dels húngros, que ell enyorava tant. En el fons jo pensava, quan era petit i més gran, com més gran em feia, que ell era un veritable húngro, que de fet la persona més estranya que hi havia allà era ell. Ell era un húngro que s'havia allunyat molt d'aquest país que... Però tu hi has anat ara. Que trobava a faltar. Tu hi has anat a aquest país. Hi he anat, sí. De fet, és veritat. És un... Jo, i la manera de mirar les coses, doncs també hi ha tot... Això són tot un seguit de relats curts, una mica amb aquesta mirada, que jo vaig aprendre del meu pare i que jo... Són coses senzilles, de personatges que jo aprecio molt, que per mi tenen una importància extraordinària, que jo penso que qualsevol... Mira, hi ha una cosa, hi ha un escriptor que jo admiro molt, que és txec, el Bubil Hrabal, que l'he llegit molt i em recorda molt el meu pare, fins i tot, en moltes coses. Ell té molta més cultura que el meu pare, però el relaciono molt com a grans narradors. I el Hrabal deia, per un escriptor, però jo penso per qualsevol persona, una aixeta que tanca malament pot ser les Cataratas del Niàgara. Vol dir... No cal poder de vegades viatjar molt lluny, sinó que al costat de casa, si t'hi fixes, hi ha coses, hi ha húngros, hi ha persones extraordinàries que fan una vida senzilla però que tenen moments extraordinaris. I bueno, és aquesta manera de veure les coses que jo he volgut fer. Aquest país té grans boscos, perquè són els boscos de Castelltallat, de Sant Mateu de Bages... Té un poble petit, perquè començo dient així, com els contes de la canalla. Mm-hmm. Aquí trobareu uns boscos, un poble petit, que és Palà. Palà seria la capital d'aquest país, però també valls, tot el... I un camí, o un riu, que és el riu Cardener, i és el camí que porta avall, cap a Barcelona, cap a Manresa, que també era la nostra capital, i per la gent que vol marxar. O sigui, hi ha la gent que... És una mica persones que viuen en un peu a cada banda, no? Un peu enrere, com era el món del meu pare, mirant sempre
aquest món que ell havia conegut i enyorava dels boscos, dels ramats, i el, la meva mare, que era el món de mirar endavant i tirar endavant i de baixar a Barcelona, que jo estudiés, que saps? Una mica entre aquests dos, aquestes dues tendències que tenim tots, a vegades, penso una mica d'anar o enrere o endavant. Són gent d'aquest món. És que és curiós perquè els contes, els relats orals, jo crec que dissortadament s'han perdut. No existeix. I clar, vull dir, tota la tradició que tenim dels contes de tota la vida, sabem que els germans Grimm, que tota aquesta gent anaven a les poblacions a escoltar les àvies com explicaven els contes i llavors els van escriure. Si no, s'haguessin perdut. I avui en dia... no sé si els nens escolten a les àvies com els hi expliquen els contes. Perquè s'ha perdut molt un món compartit. Perquè abans la gent compartia el mateix món. Jo que sóc de Palà, de les colònies industrials, allò era claríssim, la gent vivia, tothom sabia les històries, sabien de què parlaven. Avui dia, fixa't que bueno, per la tele, sabem de la Belén Esteban, sabem... Per què té èxit això? Perquè la gent té un tema per compartir, per parlar, perquè potser no sap res dels seus veïns. Per poder explicar, mira, se li ha mort, o s'ha casat la filla, o s'ha separat, tal. I parlem de la Belén Esteban, o parlem d'aquesta gent, perquè podem parlar d'algú, en certa manera, d'algú que tots coneixem. Clar, si es perd això, que tots, aquest món compartit, les històries costa més que... Bé, el gran tema de conversa normalment ara amb molts actes i molts dinars són les sèries de televisió, de les plataformes. El món aquest de les plataformes ha substituït el conte oral. Jo no sé, vosaltres, tu ets avi? Jo sóc avi. I tu ets àvia? Sí. I tu també ets avi? No, tu no ets avi. Jo tampoc. Expliqueu contes? Jo sí. Sí? Inclús el dia que em toca fer dormir el net, el gran, que té 4 anys... L'altre perquè en té un i pobret no, encara no li expliques contes. Però li dic, va, t'explico un conte que ens explicava la iaia. La iaia. I de vegades la meva filla em diu, explica-li aquell que ens explicava a mi, la iaia, que llavors ja és la meva mare. Jo parlo de la besàvia, que és d'un angelet que el ballava quan dorm, o qualsevol altra cosa que suposo que s'inventava, o els tradicionals, el patufet. Vull dir, hi ha contes... La caputxeta vermella s'ha mantingut, n'hi ha alguns que s'han mantingut. La rateta que escombrava l'escaleta, el no sé què, però n'hi ha que no, que han desaparegut. Jo els explico contes d'abans, alguns mig inventats, però hi s'adorm. I no és el típic conte doncs, que han anat sortint ara i que està molt bé, el pot petit, que els hi encanta, i molts contes d'aquests que no els desestimem pas, i són, però també algun tradicional, perquè si no es perden, es perden. Com segons quins cançoners de quan anàvem a pujar muntanyes així, jo de vegades penso, n'he d'agafar un i tornar a llegir-me totes les cançons de bosc, de muntanya, perquè és que si no les perdrem. No surten enlloc. No surten enlloc. Jo soc pitjor, Cada vegada me'ls invento. Quan venen a dormir a casa... Però ara avi, que te'ls feien repetir. O jo dos o tres, també. Que no me'ls apunto, no. Surt aquell moment surt i me n'invento cada moment, vegada. Jo també, també. I l'Angelet, i l'estrella que els guia, l'Angelet que els vigila la nit. Bueno, hi ha enllaces coses, però clar. A vegades són protagonistes ells, a vegades no. Sí. Clar. Escolta, vosaltres que esteu a 4 dies de la Festa Major Infantil de Sant Joan, es fa conte a contes o...? O s'expliquen rondalles o... Bueno, de fet, Sant Joan, la Festa Major Infantil, és un conte. És la conte de la bruixa tètica volant per sobre el coll baix, se li espatlla l'escombra, i la porta a reparar el taller del Mec i el Mic a Sant Joan de Vilatorrada, i que li arreglen tan bé que, de tan contenta que es posa de que li han arreglat l'escombra, els hi donen la fórmula per entrar al País del Foc. Això és la història bàsica de la Festa Major Infantil de Sant Joan City, vull dir, ja és un conte. Aquest conte cada any el repetim, i el repetim, i la idea és convertir-lo en una peça de la nostra cultura popular. En un clàssic, vaja. Sí, o sigui, nosaltres, a diferència que, per exemple, l'espectacle del Cercavila o de la Cloenda cada any és diferent, el conte de l'inici del Correfoc sempre ha de ser el conte de l'inici del Correfoc perquè ha de formar part
de l'ideari de tots els nens i nenes de Sant Joan de Vilatorrada, i que aquest any que celebrem el 35è aniversari, que són molts, per tant, ja segur que tenim nens de fa 35 anys que ara els hi estan explicant als seus fills el conte aquest de la Bruixa Teti. És important, la memòria popular és molt important, i jo penso que a més en aquests moments estem vivint en un moment amb el qual, amb tot el tema d'aquests aparells, tindrem una gran quantitat d'imatges i vídeos d'una part de la nostra història, però que sobretot la de la gent gran que no hi ha entrat en aquest món es tendeix a perdre perquè, com diu ell, o no interessa o tampoc es comparteix. No? Llavors jo penso que és una eina important el fet d'activar aquesta memòria popular, i dic memòria popular en concepte, vull dir, no en memòria històrica ni en memòria científica, no. Ben bé memòria popular, perquè d'alguna manera ens quedi present i la puguem consultar i puguem fer-ne ús. La veritat és que és pitjor del que dius, perquè pràcticament anem perdent qui som nosaltres. Me'n recordo, ara deies això de les fotografies, qui les revela? Jo me'n recordo quan era petit que si venia algú treies les caixes de sabates per aquestes fotografies, aquest és aquell, era la teva identitat, era... Clar, sabies qui eres, d'on venies. Ara tot això s'està perdent. No sabem, ni nosaltres sabem el que som. És una situació greu. Jo crec que tenir una identitat, saber d'on tenen els orígens nostres, això és una cosa bàsica perquè nosaltres puguem avançar. Jo em sembla, Jaume, que veig que aquest llibre ve a ser un homenatge al teu pare, sí. Es veu molt clar. Aleshores, el que has fet és posar en valor una sèrie de persones anònimes totalment, sí. Però que són herois a la seva manera, sí. I que no ho sabem. Hi ha molta i molta gent que diàriament fa moltes coses bones i que ajuda els altres, però que, clar, queden somort. Només surten els que després hi va a la tele i llavors graven la foto, com deies tu, o que la notícia o el que sigui. I en canvi hi ha molta d'altra gent anònima que fan coses molt bones, i això es va veure per la pandèmia, perquè la pandèmia va posar en valor que coneguéssim els veïns, i va posar en valor que molts veïns ajudessin a d'altres veïns que no podien sortir a casa. Vull dir que va haver-hi una de les coses bones entre tanta tragèdia de la pandèmia, va ser aquest esperit de col·laboració entre els uns i els altres. I jo crec que això... és el que tu deus explicar, d'aquestes persones que han sigut solidàries, que han recolzat, que han fet coses heroiques i que no se saben. I que ells no ho sabien, que feien coses ni solidàries, ni... ells feien la seva vida, i que llavors has de mirar, de trobar, de veure-ho, de treure'n aquesta, la part bona. O sigui, mira, jo abans he fet una mica de temps abans de venir, sí. I he anat a un vol pel carrer del Born, perquè feia molt que no hi havia vingut. I jo quan era petit venia amb el meu tiet a passar la llet a les botigues del carrer del Born. Baixàvem de pelar i fèiem, jo els coneixia tots, la sabateria Torres, els de Cal Tous, la carnisseria Fainer, que he vist que estava tancada. I doncs, clar, aquesta comunitat, de la relació que hi havia amb la gent, creava unes situacions, per exemple, anàvem a Valls, el meu tiet i jo, la gent feia torns a l'hora de treballar a la fàbrica, portàvem la llet per les cases, mireu si ha canviat el món amb això, i ens deixava tothom la porta oberta. Arribàvem a les 7 del matí, o la clau, i ens deia, trobareu la clau sota la catifa, o la porta oberta. Entràvem dins a casa, arribàvem fins a la cuina, allà trobàvem un pot, els hi posàvem la llet, i una nota, demà porteu un mató, o un formatge, o mig litre de llet, amb els diners, i, o sigui, ens estàvem una estona dins de la casa, mentre ells dormien. I recordo una casa, per exemple, que ens deixaven un paper que els cridéssim. Despertador. En lloc de despertador, jo recordo el meu tiet a la porta del dormitori del matrimoni cantant. Cantava una cançó a la porta del dormitori per despertar-los. I dic, d'una casa fora. Està molt casa... bé. Sí. Això. Clar, ho he estriat tot ocupat, una cosa d'aquestes, deixes la porta oberta i tornes i ja no és casa teva. Clar, aquesta gent el van trobar a faltar, suposo. No, esclar. Ah. Això és un petit trosset d'això dels húngaros, vull dir, d'aquesta cosa que de vegades sembla que no té cap importància, però sí que té importància. I tant, sí. Encara avui en dia hi ha algunes petites filigranes d'aquestes, de que un veí
Si veu que l'altre veí no ha aixecat la persiana a les 11 del matí, què li deu passar? Sí. O sigui, estan... encara, sí. Això alguns això veïns encara, encara ho tenen. Sí, sí. Però si no, és que normalment ni coneixes els veïns que tens a l'escala. Tens raó, que per la pandèmia sembla que sí. Això es va... Sí. Això es va reactivar, sí. Però ara ja tornem a estar. Torna a estar, sí. Ens estem despersonalitzant una altra vegada, sí. Cada qual la seva bueno, bola. Perquè tornem a tenir el nostre món obert, sí. La prova evident. Jo penso que la paraula clau de tot és la que comentava, que és compartir. Vull dir, estem en un moment en una societat que quan és necessari compartir es fa, però diguem-ne que ràpidament, també com has dit tu, en perdem el costum. Però no desapareix, no desapareix. Estic segur que si ara ens passés qualsevol cosa, la gent compartiria, però que al cap de molt poc temps ens n'oblidaríem que hem compartit. O sigui, nosaltres, no només la pandèmia, o sigui, nosaltres, la famosa crisi del... del 2008, quanta gent s'han sortit gràcies a familiars, amics que els ajudaven, aquests invisibles, aquesta gent que sembla que no hi són i que els ajudava, sigui a menjar, sigui a cuidar la canalla, o sigui, quanta gent hi ha hagut amb això, no? I no, mai ho han volgut, o no han pogut, o no han sapigut posar-ho en valor. Vull dir, jo penso que això existeix, però que falta potser alguna necessitat, alguna espurna perquè aquest compartir torni a funcionar. M'has fet pensar amb la novel·la, després obra de teatre, de Pedra de Tartera, que també és una sí. Persona que està dalt de la muntanya i que allà tot ho troba... Bueno, que té moltes coses per explicar i quan arriba a la ciutat, que diu però aquí és que no conec a ningú ni ningú es dirigeix a mi, és que això és... no, li sembla que està en un altre món, potser en el País dels Hongros. Té també. Molta, perquè... Té molta relació, eh? Em sí? Fa gràcia que diguis això del llibre de la Maria Barbal perquè, sí. Perquè jo trobo que té relació en certa manera, perquè el País dels Hongros també dic, hi ha el bosc, el poblet, i el camí que porta cap a Barcelona, cap a Manresa, que és la trajectòria de vida de Pedra de Tartera, no? La pedra que va rodant avall fins a arribar a Barcelona. Sí, sí, però que ell a dalt de la muntanya ho troba tot, clar, tot fàcil i normal, i quan arriba a ciutat diu, però això què és? Estic en una porteria i passa la gent, no em diuen ni bon dia, clar, això no ho també troba normal. També n'hi ha d'un gros, eh? També sí, s'han de saber veure, però també n'hi ha. No, però és veritat, podem plantejar, no ben bé la Pedra de Tartera, però gairebé el canvi de vida de la gent, per exemple, els que estaven al món del bosc, a la pagesia, cada cop i volta es van trobar en una colònia, que hauria de canviar molt, no? Esclar, completament. Tu la vas conèixer, la sí, vida de... Sí, sí, jo vaig fins als 10 anys que vaig marxar intern, però seguia tornant. Jo sempre he tornat a pelar, vull dir, i sempre m'he considerat de pelar, perquè hi he viscut poc, fins als 10 anys sempre, però llavors he anat tornant els caps de setmana i a l'estiu, i de fet, de vegades això de no ser-hi sempre, encara fa que tinguis un sentiment de pertinença o de vinculació més fort, en certa manera. I aquest xoc de la vida del bosc a la vida de la colònia, la van notar els teus sí, pares? Sí, el meu pare molt, perquè el meu pare va ser sempre mirant el bosc i mirant la seva vida amb el bestiar, vull dir, ell feia una vida completament, ja et dic, no fins al final, que va treballar 2 o 3 anys a la fàbrica de Sereno, que feia llavores, doncs ell sí que es va integrar, perquè era un home que li agradava molt xerrar, coneixia molta gent, però sempre mirant enrere. Clar, era un canvi molt diferent. La meva mare, en canvi, sempre va tenir ganes de mirar avall. I de... La colònia, sí, ella li hagués agradat treballar a la fàbrica, no hi va poder treballar, perquè teníem la carnisseria del poble, nosaltres. I va tancar, doncs, llavors ella el que va mirar li agradava que jo estudiés, que jo no em quedés per aquí, sinó que... I els últims anys ella ha sigut a Barcelona, bueno, és morta, tots són morts, i bueno, és aquest lloc aquesta gent que de vegades... D'on som? Això de trobar el lloc, ara parlem de la identitat, no? Identitat. No és fàcil aquest tema de la identitat. Estàs moltes vegades entre un lloc i un altre. Aquest sentiment de dir... Jo podeu haver viscut també personalment, no? De dir, quan era a Barcelona trobava a faltar el poble i quan era el poble ja em delia per baixar a Barcelona, saps? Aquest doble... això ho explico amb un relat que al final vaig pensar, home, quan em vaig decidir presentar-ho, vaig posar un relat que també és meu, de coses que m'hi han passat a mi, que primer no em parlava,
però al final faig un relat que explico aquesta dificultat de trobar el lloc. Jo quan era petit, això és cert, es veu que quan vaig començar a caminar, no els hi va agradar a la meva tieta com caminava, perquè jo caminava com el meu pare, que era com un pagès rematat, i van dir, aquest nen amb aquests passos, on ha d'anar, anirà cap a fotre de pastor, com el seu pare. I llavors em van canviar el pas, i em van posar una línia a terra de guix i m'ensenyaven a caminar d'una manera més com Déu mana. Sí. Perquè pogués ser un oficinista o una persona més allò. I bueno, explico això, i això em serveix per explicar que bé, jo he anat seguint aquests passos i que m'han portat avall, m'han portat de Palà a Barcelona i fins a Cardona, i he anat pujant i baixant sempre, jo seguint aquests passos, i dic, com si fossin els meus. Sí, dic, si m'haguessin deixat els altres, qui sap on haguera anat, no? Ah, sí, vaig ser cert. Perquè una part decidim de la nostra vida, però una part molt important, jo crec que tampoc anem fent, ens anem adaptant i hem d'anar a trobar el nostre lloc allà on som. I com era perquè tots els que hem llegit, i ara hi ha la segona part de la novel·la de la Sílvia Alcantarà, L'olor de Colònia, era com explica ella? Era com diu ella. Sí, uau. Era com diu ella. Doncs Déu-n'hi-do, eh? Sí, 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 sí. Realment, bueno, la Sílvia Alcantarà és de Cal Vidal, ella explica. Sí. Però és que és pràcticament igual, la vida de Palà. Jo la recordo molt igual. Sí, amb les seves coses bones i dolentes, eh? O sigui... Home, si teniu la carnisseria del poble, allà es deuria saber tot el que passava a la colònia. Sí, sí, A les botigues, normalment. Sí, sí, clar. Tenim la carnisseria, nosaltres matàvem, vull dir, era... Nosaltres matàvem el bestiar, perquè no hi havia escorxadors industrials com hi ha ara. A casa meva encara hi ha una habitació que en diem el quarto de la matança. Vull dir que era l'altre matança. Sí. I no, què passa... Hi ha molta gent que enyora la vida de colònia, perquè, sí. Curiosament, perquè sabem que era una cosa, doncs, una mica caciquil, o sigui, era un sistema una mica feudal, amb l'amo, amb tot tant, el director, els encarregats, tot tan estratificat. El capellà. Per cert, us convido a Palà a fer, com vosaltres feu els embarrats a Sant Joan, fem les fabricantes, que són dos dies a Valls de Torroella i a Palà de Torroella, ara l'octubre, que recreem la vida de les colònies, tal com molt és. Molt xula, vaig venir l'any passat, em va agradar molt. Vaig estar parlant amb el Jaume. Quin Jaume? Jo? No, l'altre, el que porta el tema de les representacions teatrals, me'n recordo mai com es diu. El Joan Carles Jiménez. El Joan Carles, sí. Perquè també et ve embarrats. Sí, ja ho sé. Al final ens anem creuant a tot arreu. Reproduïm una mica aquest tipus de vida, no? Que era molt... sotmesa molt amb unes normes que no podies saltar-te, però tenia aquesta altra part de la vida comunitària, que et senties sempre amb gent a tot arreu. Sempre estaves... I això hi ha gent que ho enyora, perquè, esclar, és difícil trobar una convivència tan intensa que els mateixos que vas a treballar són els mateixos que us trobem al fora o que aneu a comprar. O que aneu... Però es fa també la festa dels pobills. A Valls, la festa dels pobills, sí. Però la festa dels pobills és més un altre tipus de festa, no? Sí. Però sí que les fabricantes com els embarrats. És una mica... Sí, és una festa... És... és exactament el mateix període de temps. Sí. M'agrada molt aquestes visites que feu guiades pels diferents espais. Les feies tu? Anava mirant fa molta estona i anava dient... El conec. El conec i no sé d'on. Portava una gorra allà. Sí, sí. Què feu? Sí, expliquem. Fem un recorregut pel poble, com que el poble s'ha conservat igual. Sí. La colònia s'ha conservat igual. Llavors fas un recorregut i veus exactament com era. Per la fàbrica, per els pisos dels treballadors, per la casa de l'amo, l'església, el teatre... O sigui, tot està intacte. Per les botigues... I llavors, mentre fem aquest recorregut, hi ha unes petites escenes de gent del poble que fan representacions de com vivien els treballadors, de la seva relació amb el capellà, o les monges, o amb la seva relació amb els botiguers. Bueno, vas veient tot aquest món. Ah, i llavors això... Jo ho desconeixia, Sí, sí. A l'octubre, dius... I ara tot l'octubre... El primer cap de setmana d'octubre? Sí, em sembla que sí.
Sí, l'octubre. Bueno, ja. Heu de venir, ja, sí, i els convidem. Sí, sí, sí. I a més, és una ocasió que això també m'agrada molt, de que les dues colònies, les dues grans colònies que eren del Cardener, el sí. Palà i Valls, sí, sí. I que antigament sempre hi havia hagut com una distància, tot i que estaven a 100 metres, hi havia una distància psicològica molt gran entre els uns i els altres. Sí, perquè cadascú feia vida a la seva banda, hi havia fins i tot una certa rivalitat. O sigui, això ho explicaves. Sí, els amos de la colònia sortien a passejar el diumenge sortint de missa, quan arribaven al límit, es giraven i tornaven enrere. O sigui, tenia uns límits molt marcats, saps? Sí, sí. Doncs això, però clar, tot això s'ha perdut, doncs aquesta festa la fem junts. La fem junts, Valls i Palà. I Palà, molt bé. És molt maco, també. Sí. Participem tots amb tot. I, perquè avui dia el jovent han estudiat junts, ja s'ha trencat això, i que és el millor, no? Que ha evolucionat, amb això hem evolucionat molt bé. De dir... I tu has conservat la casa dels teus sí, pares? Sí, sí. No l'has volgut deixar i no, vas no, habitualment? No, jo em sento de Palà, jo de vegades dic, mira, jo... Per mi, com que tot això és un món, al final és un món mental que et fas tu, com fem tots. Sí, sí, allò sí. Que està tan de moda el relat, ara, de les coses, nosaltres fem... Amb el relat que em fa jo, dic, mira, Barcelona ho veig com un barri de Palà, per mi. Considero que, al final... Sí. I al final tampoc és tan diferent la vida. Que... I et vas presentar en aquests Premis Recull. Sí. Vas decidir presentar-te. Mira, no m'havia presentat mai enlloc. Mai. Tota la vida havia escrit. I m'ho feia, i ho vaig anar retocant, al final vaig pensar, fes-ho de la teva manera, al final per això hi surto jo, i surt la meva manera de veure les coses, però no gosava presentar-ho, la veritat, pensava, mira, això quedarà, perquè el dia de demà també, mira, si algú vol mirar, però, i bueno, a través d'un amic meu, que és escriptor, i que jo de vegades em passa un manuscrit perquè me'l miri, em va demanar, Jaume, mira, ja que vas, tinc ganes de llegir allò que portes anys, i li vaig ensenyar una mica perquè diu, ja tenia ganes com d'acabar-ho, dir, allò que diem, està fa pudor això ja. Sí. De dir, acabem-ho com per tancar una carpeta, que a mi em costa molt tancar els temes i no acabo mai res. I llavors vaig dir, doncs mira, em vaig gosar a ensenyar-li. I li va agradar, i el primer sorprès vaig quedar jo, perquè era una cosa que per mi era molt important, molt personal, molt... però que arribés més lluny no n'estava segur, pensava, em feia cosa, pensava. I li va agradar i bueno, i ell mateix em va dir, mira, t'has de presentar el Premi Recull, i em va dir, està el dia, i em va una mica insistir, fins em trucava, ja t'has presentat. Sí, sí. I al final em vaig presentar, però sense cap expectativa de res, perquè no em havia presentat ni un premi de res. I mira, i quan em van dir que havia guanyat, realment em va impressionar molt. Bueno, ho he disfrutat, t'ho dic de debò, perquè no m'ho esperava. Has estat al Sant Jordi, no? Eh? Has estat al no, Sant Jordi, el que ve, perquè això va un any per l'altre. Ah. El que ve, sí. I és un premi que, bueno, dintre dels premis, l'ha guanyat la Montserrat Roig, l'ha guanyat gent que jo també miro molt. I llavors, no sé, m'ha fet una alegria, la veritat. I la consecució del premi, què és? Que ara et publiquen la... Sí. La novel·la? Com que en el relat, sí, sí, publicaran. Molt bé. I després de quina editorial és? Això ho fa, ara, això és un conveni que tenen el Recull, actualment ho fa a Pagès. Editorial Pagès. Sí. Molt bé, perquè jo tinc ganes ja de llegir-lo, també. Ai, gràcies. Ah, tots, ens han ens deixat a tots aquí. Ens has posat el peixet i ara volem ja gaudir del peixet. El llibre, la representació d'allà, ara ens has deixat tots així. El pitjor que no es podrà amagar si no ens agrada, perquè ja sabem on trobar-lo. Saps quan sortirà publicat, ja? Em sembla que sortirà fins a principis de l'any que ve. De l'any que ve, i llavors pel Sant Jordi. Exacte, esperem aviam. I tant que sí. Escolta, i què creus que diria el teu pare, si tingués aquell llibre? Et diria que ets un húngaro, també, o no? Ja, sí, sí, em sembla que ell ja ho anava veient, que jo també ho era. Sí? Que et van ensenyar a caminar molt bé i, escolta, això... No, mira, jo crec que estaria content, estaria molt content. Perquè això, a part de tot, que jo volia que sortís també tot aquest món que jo coneixia i que m'agradava tant, a part d'això, també és un... És com posar un ram de flors amb el meu pare, la meva mare... Ah, sí. I també el meu tiet i la meva tieta, que ara sortint d'aquí aniré a Sant Joan de Déu, que està ingressada, que està... Molt bé. I perquè jo vivíem la meva cosina, que és manresana també, de Palà i de Manresa, som com germans, i per això també surt la meva tieta i la meva tieta, perquè a la carnisseria, quan se'n van anar al poble,
el meu pare i la meva mare, es van casar dos germans amb dues germanes. Passava, això junts a la carrisseria. I vivien junts, però completament amb tot, fins i tot amb els temes econòmics, tot, era tot el mateix. I uns van tenir mi i els meus tiets van tenir a l'Alba. Però, clar, ella i jo de vegades a Barcelona, per no donar tantes explicacions, dic la meva germana, per no haver d'explicar tant, perquè ella i jo vivíem al mateix pis, havíem dormit junts, vull dir, era absolutament com igual, no, com la meva germana. I, clar, jo precisament, abans de, quan vaig veure que tot això que es podia publicar, que no m'ho hagués pensat, primer que li vaig passar amb ella perquè s'ho llegís, perquè vaig pensar, si hi ha alguna cosa que tu et fa sentir malament, no, jo això no ho publicaré, perquè surten els seus pares, surten els... I no, i bueno, la meva alegria és que ella li ha agradat molt, i veure que ella també ens adonem que tot és un món que s'acaba una mica, doncs això és una manera que quedi recollit. Home, l'Olor de Colònia, per exemple, va ser un abans i un després, perquè molta gent desconeixia aquest món de les colònies, com es vivia, o per exemple, Pedra de Tartera, que dèiem, també t'explica un món que la gent que som de ciutat el desconeixem totalment, i els nostres avantpassats, la majoria... no estaven a ciutat, sinó que venien de la pagesia. És una minoria. No, és una majoria. Exactament. El que passa és que aquí coneixíem molt més, almenys jo, les de Llobregat, i havíem anat a l'Ametlla, bueno, havíem anat a les totes... Sí, i havíem fet visites i tot això, i en canvi, a Palar, no hi hem anat mai. Almenys jo no hi he anat mai. He anat a comprar pa no sé on. O he anat a comprar... A comprar sí que hi he anat, això sí. Però a visitar-ho no. Per nosaltres, el Llobregat era aquest món dels hongros, diguéssim, era un límit al Llobregat. O sigui, nosaltres parlàvem, del Llobregat en diem l'altre riu. L'altre riu. Clar. Perquè hi havia treballadors que anaven de colònia a colònia i venien. Diu, mira, ha vingut de l'altre riu. I era com aquest, vivíem entre els dos rius. Escolta, Jaume, la nostra enhorabona per aquest 67è Premi Recull amb El País dels Hongros, esperant que la puguem llegir. Enhorabona, i l'any que ve per Sant Jordi ens hauràs de signar el llibre. Molt, doncs, encantat. Moltíssimes gràcies. Gràcies també al Gaspar, a la Maria Rosa i al Miquel, i ens ha encantat que ens expliquessis la festa aquesta, i hem d'anar. És molt xula, és molt xula. Tenen un patrimoni molt ben cuidat, l'església em va agradar molt, el teatre és molt xulo, la veritat és que molt guai. Doncs acabem. Vindrem. Gràcies a tots per ser avui a la tertúlia. Demà hi tornem. I demà una altra tradició també molt reconeguda, les enramades de Sallent, que la setmana que ve ja estaran a punt. Adéu-siau.